A partir d'avui dijous entra en vigor la normativa de no encendre foc en terreny forestal. Aquesta prohibició té com a objectiu establir una sèrie de mesures per prevenir els incendis forestals. La norma regula que en els terrenys forestals estiguin o no poblats d'espècies arbòries i en una franja de 500 metres que els envolta, no es pot encendre foc, sigui quina sigui la seva finalitat. Especialment no es poden cremar restes de poda i d'aprofitaments forestals, agrícoles o de jardineria, ni marges pròxims a zones forestals sense una autorització expressa del departament. Tampoc no es poden fer focs d'esbarjo ni d'altres relacionats amb l'apicultura. Dins de les àrees recreatives i d'acampada i en parcel·les de les urbanitzacions es podrà fer foc quan s'utilitzin barbacoes d'obra o matagospires. També queda prohibit llançar objectes encesos, abocar escombraries i restes vegetals i industrials de qualsevol mena que puguin ser causa de l'inici d'un foc. Aquest any 2018, des de l'1 de gener fins avui, hi ha hagut a Catalunya 41 incendis forestals que han arribat a cremar més de 39 hectàrees forestals.